El drac de Sant Jordi ja ha deixat la seva petjada al carrer d'Avinyó. Per la festa dels llibres i de les roses, la botiga Manual i l'editorial Posa't un conte han creat una línia molt original d'espardenyes per a nens de 7 a 99 anys. Un producte 100% local, pensat per fomentar la lectura i l'educació emocional dels més petits. Les hem fet inspirant-nos en un conte de Posa't un conte que es diu L'atac del drac, que treballa la ràbia. És a dir, aquella emoció que ens desborda i que de vegades ens manquen paraules per poder-les expressar. Nosaltres ens plantegem en aquest conte què li passa al drac. A les sabates hi ha impreses frases d'aquest conte escrit per Pep Ferrero, així com dibuixos de la il·lustradora Helena Val. Es poden comprar tant el conte com les espardenyes junts o per separat. De moment, la versió pack espardenyes més llibre és la que més agrada. Volíem començar demà, encara no ha arribat a demà i ja veurem què passarà. Sí, no, han tingut molt d'èxit, sí. Aquestes espardenyes es podran adquirir després de Sant Jordi a la pàgina web de l'editorial posatunconte.com.